Bé, molt bona tarda. De part meva, doncs, m'incorporo en aquesta segona jornada de l'Open Data i en el que fa en els aspectes que hem titulat en aquesta hora de la tarda, més enllà de l'Open Data, oportunitats del Big Data a les administracions públiques. Em plau saludar les persones que ens acompanyen, la senyora Carme Artiga, sòcia fundadora de Synergic Partners, el senyor Lluís Zamora, Sales Manager Iberia de l'empresa Pivotal, el senyor Jordi Cugat, soci fundador d'Entertic Legal Consulting, i el senyor Vicenç Ruiz, vicepresident de l'Associació d'Arxivers, tècnic arxiver de l'Arxiu Històric de Protocols de Barcelona. I bé, per posar-nos una mica, abans de passar-los la paraula breument en l'avantsala d'aquests conceptes que debatrem avui, tant l'Open Data com el Big Data, que es troben actualment en continu moviment i evolució al mateix temps que avança ràpidament el sector de les noves tecnologies de la comunicació i de la informació. Des de l'Ajuntament de Terrassa ja vam apostar el 2012 per l'Open Data, posant a l'abast de tothom les dades obertes de l'administració local a través del portal Govern Obert, http://govern.terrassa.cat, que tenim a disposició de la ciutadania, perquè estem convençuts que l'ús de les dades públiques són una oportunitat tant per l'empresa com per la ciutadania. Un govern obert és un govern basat en la col·laboració i la participació de tothom. Des de l'Ajuntament pretenem enfocar-nos cap a la reutilització senzilla de dades ja disponibles per un millor aprofitament de les mateixes, actualitzar-les i fer que siguin dades de qualitat en formats oberts i estàndards per a tothom. En aquest sentit, hem estat un dels primers ajuntaments que ha incorporat el Big Data dins d'una de les línies estratègiques i precisament dins del nostre projecte d'especialització competitiva territorial de la RIS3 estem treballant en la definició d'un projecte de Big Data per a la millora dels hàbits i la salut de les persones. Entenem que és una eina de futur que ens ajudarà molt en aquesta manera que té Terrassa de fer les coses, des de la reinvenció constant, la innovació per sistema i el concert públic-privat. Un altre important àmbit d'aplicació és en aquelles ciutats, com som Terrassa, doncs que estem adoptant el concepte Smart City i que també volem anar més enllà del propi Smart City en el sentit doncs, que el coneixem i que comencem a recollir mitjançant sensors quantitats ingents d'informació relativa, doncs, per exemple, doncs, al tràfic, subministraments o estat dels serveis que s'ofereix als nostres ciutadans, tenint sempre com a objectiu doncs, anticipar-nos i millorar. Però bé, ja entrant en matèria, doncs, qui us explicarà amb més deteniment, claredat i coneixement són, en aquest sentit, els àmbits de l'aplicació de l'Open Data i del Big Data en l'administració pública són els protagonistes que us hem presentat abans. I per aquest motiu ja passo, cedeixo la paraula a la senyora Carme Artigas, sòcia fundadora de Synergic Partners. Precisament amb la senyora Carme Artigas vam compartir no fa masses dies a Madrid, a Matadero de Madrid, en una trobada organitzada per la red Impulso de Ciutats Innovadores per la Tècnica i l'Innovació, on més de 50 alcaldes i regidors doncs, presentàvem el nostre projecte empresarial innovador. Allà vam tenir 5 minuts per parlar els dos, parlar de ciutat, parlar de projecte, parlar d'empresa. Ara doncs, tindrem molt més temps en aquest sentit i per parlar d'altres coses en els 10 minuts que més o menys s'ha estipulat per aquest debat a cada un dels nostres convidats. Endavant. Moltes gràcies. Se sent bé? Sí? Com comentaves, Amadeu, sempre ens toca després de dinar, no? Sempre. És a dir, perquè el meu objectiu ara no és fer una ponència, sinó bàsicament donar peu a aquest debat, crec que és molt, molt enriquidor, situat el tema molt bé, en el sentit que porteu doncs, a la jornada d'avui comentant el nou rol que té les administracions públiques amb el que és l'apertura, la transparència i l'accés a la informació. Això és el que Open Data, evidentment, intenta cobrir, però des de la meva perspectiva empresarial jo us volia obrir també una altra perspectiva, que és el món del Big Data. I una mica, quina és la confluència o diríem les sinergies que apareixen entre el món del Big Data i el món de l'Open Data. És a dir, l'Open Data, com bé has comentat, Amadeu, és doncs, aquesta capacitat que esteu fent doncs, les administracions públiques, aquest esforç de posar a l'abast dels ciutadans de manera transparent i accessible i sense intermediaris, però tant de manera gratuïta, doncs molta informació que les administracions teniu, que són d'altíssimament de valor i que probablement, no dic que no estiguem fent res, sinó que moltes entitats privades i públiques i el propi ciutadà li pot ser de gran utilitat. Però fa falta
un pas més endavant. De fet, l'Open Data és un exercici interessant de transparència, però si l'únic que fem és posar un portal amb fitxers Excel, al final del dia això el ciutadà ni és capaç d'entendre-ho, ni és capaç d'interpretar-ho, ni és capaç de treure un profit. Fa falta anar un pas més enllà i poder analitzar aquesta informació i retornar-la al ciutadà com a valor. Això en el món industrial s'està portant a terme des de fa ja, nosaltres portem doncs, més de 7 anys amb el món de les dades com a companyia i portem més de 2 anys i mig amb projectes empresarials en l'àmbit de Big Data en múltiples sectors, des de la banca, les asseguradores, sectors de l'energia, sectors de sanitat i també una administració pública com Terrassa que està tinguent iniciatives en aquest àmbit, però el món de Big Data és un món una mica més complex perquè com comentava l'anterior ponent, a les dades obertes hem d'afegir altres dades que provenen d'altres diferents fonts. No? Que poden ser privades, que poden ser fonts generades per sensors, que poden ser fonts estructurades o fonts no estructurades, això hi podem entrar, és a dir, que això vol dir tants dades doncs, d'un mòbil com les dades de Twitter, com les interaccions home-home, home-màquina, com informació dels nostres targetes de crèdit, com informació de les nostres trucades de telèfon, en funció de qui sigui propietari d'aquella informació. Per tant, el món del Big Data és un món que ens obre unes possibilitats enormes de creuar informació. Això, com també apuntava la ponent, i suposo que aquí el Jordi ens il·lustrarà avui, té llums i ombres, perquè sobretot quan estem parlant de dades que fossin personals o que es pogués, diríem, deduir l'individualitat, estaríem en un tema crític des del punt de l'EPD. Això hi ha moltes maneres de resoldre-ho, després ho comentarem. Però el més interessant des del punt de vista meu per llançar el tema avui és què cal perquè les administracions puguin treure el profit de la informació per retornar això en valor pel ciutadà. I des del meu punt de vista, Big Data, junt amb Open Data, combinat amb tecnologia, combinat amb capacitat d'anàlisi i combinat amb aplicacions, serveix perquè les ciutats siguin més intel·ligents, però no des del punt de vista tradicional de l'Smart City, que probablement suposa agafar molts sensors, crear moltes alertes, però no va més enllà, sinó que per mi una ciutat intel·ligent és aquella ciutat que permet que les seves empreses i les seves persones prenguin decisions més intel·ligents. I per mi aquest està definint un nou rol de les administracions. A mi m'agradaria que l'administració del futur, que no té per què ser futur perquè ja és present, i ho veurem després perquè tenim gent aquí que té ja tecnologia molt madura que pot oferir i solucions, i nosaltres tenim per exemple, la capacitat analítica per fer-ho, és una administració on el ciutadà vagi a trucar a la porta i digui vull obrir una sabateria al carrer Major número 5, i l'Ajuntament li digui no l'obri al número 5 perquè al 5 no funcionen les sabateries, en el número 5 funcionen els bars. Vostè si vol obrir una sabateria l'ha d'obrir en el número 10. És això com és possible? És possible si nosaltres dotem a les administracions públiques de la capacitat única d'anàlisi d'una sèrie d'informació agregada. I per mi, crec que les administracions poden fer aquest rol d'una manera molt més segura i molt més fiable que algunes entitats privades. Perquè si l'administració no ocupa aquest espai, ocuparà el privat. I tornaran a aparèixer intermediaris que intermediaran en l'accés a la informació. Tant tot l'esforç de fer doncs, la dada diríem, oberta es pot anar darrere si a partir d'aquí no hi ha una utilitat a l'usuari final. I deixo aquí el punt de conflicte perquè si no ja m'enrotllaria massa.